Bona tarda, companyes i companys. En les properes setmanes, no, en els propers dies us presentarem un vídeo de part de la Junta de l'Associació i del futur sindicat on us explicarem la gran decisió que alguns de vosaltres esteu pensant de fer de cara al proper dia 24 de febrer sobre la tria de passar de tècnic de suport no policial a la segona activitat, la sol·licitud de passi a segona activitat, on en aquest vídeo us podrem explicar els pros i contres de cada una de les dues opcions, quedar-se com a tècnic de suport, passar a segona activitat. Els pros i contres. No podem parlar de futuribles, no us podrem optar per una opció molt concreta de dir feu això. L'associació no es comprometrà en aquest sentit de dir feu una cosa o feu una altra. Us hem d'exposar els motius i les conseqüències de fer una tria, de quedar-se com a tècnic de suport o de passar a segona activitat. Farem un vídeo on us explicarem això abans del dia 24. Més enllà d'això, no sabem què és el que la judicatura podria fer en el cas de portar-ho via judicial. Quins posicionaments tindrà al respecte de cada una de les posicions nostres tindria la Subdirecció General de Recursos Humans o el propi departament. No sabem. O les mútues, si estan pel mig, o l'INS, si està pel mig. No sabrem, fins al moment que passi, quina decisió pren cadascuna d'aquestes administracions o aquestes entitats. No ho sabrem. El que sí que farem serà dir, de certesa, és això el que passa quan et quedes com a tècnic de suport, és això altre el que passa quan demanes el passi a segona activitat. Espero que amb aquest vídeo que estem preparant pugueu prendre la decisió més acurada, valorant cadascú el seu cas particular. L'associació tampoc, com us dic, no definirà una única postura. Cadascú ha d'entendre que ha d'escollir el seu millor convenient, el que li convé a un. En breu ens veiem de nou. Gràcies.